de la Babylon a Roanoke. La seva nau està fora de control. Rendeixin-se i deixin que els fem presoners. Els prometem que seran tractats com... Informe de danys. Danys a tots els sectors. El sector marró continuen lluitant. Envieu més tropes. Ha estat el casc? No gaire bé. Un equip de reparació hi va. Si no s'hagués acabat, no hauríem aguantat gaire estona més. Oh, no. Aquí el capità Drake a la Babylon 5. En nom del president Clark, els ordeno que es rendeixin i que es preparin per ser abordats. Capità, han establert punts de sala sobre nostra. Quants punts? 4. Aquí l'ambaixadora de l'En, dels Minbari. La Babylon 5 està sota la nostra protecció. Retirin-se o els destruirem. Negatiu, tenim autorització. No ens obligui a atacar la seva nau. Val més que ho facin. Només un capità humà ha pogut sobreviure en una batalla contra una flota Minbari. Ara és un bon amic, però a vostès els tinc atret. Si volen salvar la vida, surtin del meu davant. A totes les naus. Torneu a la base.